Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui dimecres 3 de novembre. Comencem, com sempre, fent un repàs de l'actualitat més destacada. El ple municipal d'ahir va debatre temes de pes, com la dissolució del grup municipal de Podem, la reforma de la plaça Llibertat i l'ampliació de l'ús del xec comerç, entre d'altres, totes elles amb polèmica. L'estructura de l'edifici d'habitatge públic de la carretera de Barcelona ja està acabada. Això equival al 26% del total de l'immoble. Aquest serà el primer edifici municipal que es construeix fent servir fusta, fet que permet un consum energètic molt baix. La joventut de la Faràndula estrena aquest dissabte La Blancaneus i els Set Nans, un musical que modernitza el clàssic conte dels germans Grimm. L'obra ja es va estrenar fa 10 anys en aquest mateix teatre i inclús alguns actors repeteixen. I en esports, derrota contundent del Cercle Sabadellès 1856 davant l'Atlético Montemar per 0-5 en individuals. Ara els anfitrions es jugaran la permanència a la fase de descens. Absolts 6 dels acusats en el judici dels 9 de Lledoners. En la vista d'avui, la Fiscalia ha retirat 6 de les acusacions de desordres públics, delictes pels quals demanava fins a 3 anys de presó. D'altra banda, el Ministeri manté, però, els delictes de desordres públics, atemptat contra els agents de l'autoritat i un delicte també de lesions lleus per a 3 dels encausats. L'Ajuntament de Sant Quirze denunciarà l'empresa Waka després de l'agressió a un dels usuaris que intentava entrar a la discoteca per part de 2 dels vigilants aquest mateix cap de setmana. De fet, el consistori condemna els fets del passat dissabte i afirma que al no haver-se presentat cap denúncia fins al moment, ara emprendrà accions legals contra els treballadors del local. La decisió ha estat aprovada en junta de portaveus. I encara pel que fa a fets delictius, un jove de 19 anys ha ingressat a presó com el presumpte autor de l'agressió que va patir un taxista de Sabadell aquest mateix 1 d'octubre. 2 homes el van agredir després que els portés al seu destí i li van robar 2 telèfons mòbils i els diners de la recaptació. Els Mossos van detenir el jove de nacionalitat marroquina i veí de Badia del Vallès el 27 d'octubre. La investigació continua oberta i no es descarten més detencions. Més notícies. El ple municipal del mes de novembre va tractar ahir diferents temes d'alt interès. Es va certificar la dissolució del grup municipal de Podem, la reforma de la plaça Llibertat tira endavant finalment i també s'amplia l'ús del xec comerç amb polèmica pels mals resultats obtinguts fins a dia d'avui. Malgrat la dissolució del seu grup municipal, Marta Morell continuarà com a regidora no adscrita i mantindrà el seu càrrec com a segona tinenta d'alcaldessa dins el govern municipal. Morell té el suport dels seus socis de govern i el vistiplau de Junts, que consideren que la governabilitat està garantida. Per part de l'oposició, creuen que Morell hauria de dimitir i abandonar el seu càrrec. Un altre dels temes del dia va ser l'ampliació de la campanya del xec comerç, que es prolongarà fins al 12 de setembre i els comerços s'hi podran inscriure fins al dia 3 de desembre. També s'amplia el límit que pot ingressar cada comerç fins als 10.000 euros i s'augmenta el topall de participació, que abans era d'un milió d'euros, ara també hi podran participar els negocis que facturin fins a 2 milions d'euros. L'oposició va criticar el mal funcionament del xec i es va queixar perquè no havien rebut prèviament el dictamen sobre les noves mesures. Ferrés va dictar un recés de 5 minuts perquè Elia Soriano, Anna Lara i Adrián Hernández poguessin consultar el document. Finalment, la moció d'urgència va prosperar amb els vots a favor del govern i Junts i els en contra de la Crida i l'abstenció d'Esquerra i Ciutadans. Polèmica també amb la reforma de la plaça Llibertat, que finalment es durà a terme. La moció d'Esquerra va ser tombada amb 14 vots en contra, els del PSC, Junts i Morell, i els 13 restants a favor. El projecte definitiu es va aprovar ahir pel matí en junta de govern i comportarà l'eliminació de 4 pistes de petanca per a l'ampliació de la zona de jocs infantils. L'oposició critica que el projecte no compta amb el consens del veïnat. Tampoc va prosperar la moció de Ciutadans per acomiadar l'actual cap d'operacions de Ràdio Sabadell, Carme Matamala, i iniciar un procés per escollir un nou director. El PSC i Junts hi van votar en contra. Ja s'ha construït el 26% de l'edifici d'habitatge protegit de la carretera de Barcelona. L'estructura base ja està acabada i les obres continuen endavant a bon ritme. Es tracta del primer edifici municipal que es construeix fent servir fusta, un fet que permet un consum energètic molt baix. La promoció consta de 21 habitatges d'entre 1 i 3 habitacions que tindran entre 57 i 92 metres quadrats. El preu dels lloguers anirà dels 330 fins als 550 euros mensuals i les places de pàrquing que van a banda costaran entre 50 i 60 euros al mes. La Generalitat ha aportat 630.000 euros al projecte, que té un cost total de més de 4 milions d'euros.
Aquesta subvenció vol donar suport al que des del govern català es considera una prova pilot de la construcció d'habitatge públic sostenible a Catalunya. Amb l'arribada dels fons Next Generation, la Generalitat té com a objectiu invertir 80 milions d'euros en la construcció d'habitatge públic a tot el territori. Per accedir a aquests fons, però, caldrà que els immobles disposin d'una alta eficiència energètica, un nivell per sobre del que tindrà la promoció de la carretera de Barcelona. Aquesta convocatòria que vam fer és una prova pilot del que vindrà amb els fons Next Generation. Penseu que afrontem els dos propers anys, el 2022 i el 2023, amb una injecció a la promoció d'habitatge de lloguer de 80 milions d'euros cada any, un total de 160 milions d'euros. Per accedir a aquests fons europeus caldrà l'etiqueta A+. Per tant, no tan sols tota la sostenibilitat, tota la feina que s'està fent, per exemple, en aquesta promoció amb material de fusta, sinó que caldrà afegir-hi a nivell d'instal·lacions, a nivell d'altres mecanismes d'eficiència energètica per aconseguir aquesta etiqueta superior. L'alcaldessa de Sabadell, Marta Farrés, ha agraït el suport i la col·laboració de la Generalitat i ha posat en valor l'aposta que fa Sabadell a la construcció sostenible d'habitatge públic. Sabadell, com sempre, després de Barcelona, som la ciutat que té més habitatge públic de lloguer, i per tant això ens fa sentir molt contents, perquè portem molts anys, doncs, òbviament, construint habitatges de públics i de lloguer, i per tant això ens fa ser referents en aquest àmbit i ho volem continuar sent. Vimussa, sabeu que en temes ecològics també és una empresa, doncs, pionera, posant l'última tecnologia, sobretot perquè siguin edificis, i hem d'entendre que el públic que ve aquí és gent, doncs, que òbviament opta amb un lloguer protegit. Per tant, el que també volem fer és que els consums energètics siguin el més sostenibles, tant en termes ambientals com en termes econòmics. L'immoble tindrà qualificació Nearly Zero Energy Building, és a dir, que té un consum energètic molt baix gràcies a l'ús de fusta. Concretament, es tracta de CLT o fusta contralaminada, un procés que combina làmines de fusta col·locades en direccions perpendiculars per tal de millorar-ne la resistència. L'Ajuntament de Sabadell posa en marxa una nova edició del programa 30+, després de l'èxit de les anteriors edicions. L'objectiu ara segueix sent la inserció laboral de persones en situació de desocupació de 30 anys i més, també proporcionant-los, entre d'altres recursos, la formació i competències necessàries per ocupar un determinat lloc de treball. Es tracta del projecte 30+, del Servei d'Ocupació de Catalunya, que permet a les empreses rebre fins a gairebé 10.000 euros per la contractació d'aquest col·lectiu durant el període mínim de 6 mesos i un màxim de 9. La Junta de Govern ha acceptat la subvenció atorgada pel Servei Públic d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya per l'import de més de 320.000 euros per executar aquest projecte. La quantia serà proporcional al tipus de jornada i a la durada del contracte que s'acordi. La intenció és que es puguin beneficiar fins a 100 persones. El programa 30+ incentiva que les empreses que necessiten personal incorporin a les seves plantilles persones d'un col·lectiu per les quals no solen existir pràcticament ajudes a l'hora de contractar-les, i també proporciona una solució alternativa a la precarietat laboral i de responsabilitat social. El primer pas d'aquest programa és detectar la necessitat de l'empresa i la descripció de la posició a cobrir, després cercar la persona amb les competències adients i dissenyar una formació complementària per millorar l'adequació al lloc de la persona a contractar. L'Ajuntament s'encarrega del reclutament i la preselecció i l'empresa decideix. Les empreses que es vulguin acollir a les bonificacions podran comptar amb el suport necessari, assistència tècnica i assessorament durant tot el procés de col·laboració. Per rebre més informació es pot contactar a través del correu i telèfon que apareixen en pantalla, a les oficines del Vapor Llong o al web sabadelltreball.cat. En cultura, la joventut de la Faràndula estrena aquest dissabte La Blancaneus i els Set Nans, un musical que modernitza el clàssic conte dels germans Grimm. Aquesta obra, de fet, ja es va estrenar en aquest mateix escenari fa tot just 10 anys, amb alguns dels mateixos actors que aquest novembre pujaran a l'escenari sabadellenc. Al Teatre de la Faràndula s'ultimen els últims detalls per l'estrena aquest dissabte, dia 6 de novembre, de Blancaneus i els Set Nans. Els actors i actrius han pujat a l'escenari de la Faràndula aquesta setmana, després d'assajar durant mesos a l'Estruc. La Blancaneus i els Set Nans es reestrena aquest dissabte, dia 6 de novembre, després de 10 anys de la seva estrena original en aquest mateix teatre. De fet, Albert González, director d'aquesta obra, ja va dirigir fa una dècada alguns dels actors i actrius que pujaran a l'escenari aquest novembre. González, doncs, tira d'emoció, però també de noves fornades d'actors i actrius per tirar endavant aquesta Blancaneus. I repetim, tenim aquella nostàlgia de que vam viure-ho l'altra vegada,
I la gent que no ho estrena, doncs, la il·lusió de fer-ho per primera vegada. I s'ha barrejat com una mena de nostàlgia i sensació de que estrenem una cosa, que és bastant bonic. L'obra que s'estrenarà defuig de la versió feta per Walt Disney d'aquest conte dels germans Grimm. La Blancaneus d'Albert González és una dona independent i empoderada. He trencat esquemes tòpics i aquesta visió que està idealitzada de les princeses i dels prínceps. I una miqueta el que he fet és ridiculitzar el príncep, fent-lo simpàtic, i empoderar una miqueta la Blancaneus, el personatge de la Blancaneus, no deixar-la com una noia que no té caràcter, sinó que ella pot decidir les seves coses i no és que canviï l'argument ni la trama, perquè és el mateix, però donant-li una altra visió, podríem dir, més feminista, potser. En relació a la Blancaneus de fa 10 anys, González explica que ha canviat poques coses. Ha retocat el vestuari, ha afegit més temes musicals i ha volgut polir algunes escenes a nivell d'interpretació. Parlem ara d'una història més personal. En Marc Gibert, professor de música de l'Institut de la Serra de Torreromeu, ha aconseguit fins a 40 instruments gratuïts per tal que els alumnes de l'escola puguin fer classes de música. En Marc Gibert va veure a principis de curs que a l'institut on treballa, l'Institut La Serra de Torreromeu, no hi havia cap instrument per a la classe de música. Gibert va enviar un missatge als veïns del seu bloc de pisos i, mica en mica, aquest missatge es va acabar convertint en viral. A mi em va sorprendre molt que hi hagués tanta gent que volia oferir un instrument. Em va sorprendre per positiu la quantitat de mails. Vaig rebre uns 100 emails i, evidentment, vaig començar agafant tots els instruments que podia per l'institut, però a cert punt vaig haver de dir que no n'agafava més perquè no ens calien, la veritat. I, bueno, increïble, la gent ens ha ofert de tot, ens han ofert guitarres, ens han ofert instruments de músiques del món, ens han ofert ukeleles, instruments de corda com violins, cellos, percussió... En total va acabar acceptant uns 40 instruments que utilitzen més d'un centenar d'alumnes a l'escola. El mateix Ibert remarca que aquesta recol·lecta d'instruments no ha sigut fruit d'una necessitat del centre. Aprofitant la benentesa que crec que hi ha molts instruments en moltes cases que no es fan servir. És a dir, no és que fos tant una mancança de l'institut que necessitava ser solventada, sinó que va ser més aviat una iniciativa de recuperar instruments que podrien estar parats en algun lloc. Actualment els alumnes ja practiquen amb aquests nous instruments i esperen poder oferir el primer concert per Nadal. En esports, aquest matí ha arrencat les instal·lacions del Cercle Sabadellès al Campionat d'Espanya de tennis per equips absoluts masculins. Avui era el torn del Barcino, el Tarragona i el Cercle, que ha caigut davant el Club Atlético Montemar en la primera ronda del torneig. Ara el Cercle s'haurà de jugar la permanència a partir del divendres a la fase de descens. En marxa el Campionat d'Espanya de tennis per equips absoluts masculins aquí a les instal·lacions del Cercle Sabadellès. Avui ha arrencat el torneig amb els vuitens de final. Demà serà torn dels quarts de final sense el Cercle Sabadellès. El Cercle Sabadellès s'ha estrenat amb derrota davant el Montemar. Jerogi Kravchenko, Tadas Babelis, Pol Toledo, Àlex Martí i el capità Òscar Hernández han defensat la permanència del club sabadellenc en individuals davant l'Atlético Montemar. Malgrat els esforços dels anfitrions, la derrota contundent per 0-5 els aboca a lluitar per la permanència a la fase de descens. Caldrà esperar els propers resultats per saber quin serà el proper rival del Cercle. En motor, Josep Maria Martí ha completat aquest dimecres l'últim dia de test de Fórmula 3 amb l'equip espanyol Campos Racing. El pilot sabadellenc de només 16 anys és l'únic integrant de la Fórmula 4 espanyola que ha participat en aquestes proves, tot esperant una oportunitat a la tercera categoria mundial de l'automobilisme. Josep Maria Martí s'ha acomiadat per ara de la Fórmula 3 i ho ha fet avui en l'última jornada de test amb l'equip Campos. El sabadellenc ha finalitzat amb èxit les proves al circuit Ricardo Tormo de València. Dilluns va acabar 23è, ahir va ser 16è i aquest dimecres ha marxat satisfet amb el seu resultat. Després de 3 dies que l'han servit per experimentar el seu primer contacte amb un Fórmula 3, Pepe Martí ja pensa en l'última cursa de la Fórmula 4 espanyola, on el cap de setmana del 13 i 14 de novembre pugnarà pel subcampionat amb Sebastián Ogar al circuit de Catalunya. Fins al 21 de gener, al Museu d'Art de Sabadell s'acull l'exposició Un gran dinar de l'autor tarragoní
Oriol, enguany, unes grans estovalles encapçalen, unes grans estovalles serigrafiades encapçalen com a peça principal una obra de caràcter molt íntim, un caràcter familiar, on l'Oriol s'obre de portes endins per mostrar aquesta obra que ha volgut compartir amb tots nosaltres, sobretot aquí, en clau sabadellenca, al Museu d'Art. Una obra més que té una gran protagonista, que avui la coneixerem, la coneixerem a través d'un altre format, no presencialment, ara ho veureu, que és la seva àvia. Avui per parlar-ne tot plegat, ens acompanya ell mateix. Benvingut, Oriol, i gràcies per ser aquí. Gràcies, Bernat. Ara ho parlàvem, no? Tot just ahir s'inaugurava aquesta obra, la principal d'elles, aquestes tovalles serigrafiades, i ho fèieu d'una manera, una performance que tu vas voler decidir, vas voler escollir, que és amb un dinar dins les instal·lacions del Museu d'Art de Sabadell. Preguntar-te per què vas decidir fer-ho d'aquesta manera. Bueno, lo important va funcionar, va ser el que jo crec que va servir per mostrar una mica el meu interior, que és la família, que sempre que puc que m'acompanyen a les exposicions. Llavors, el dinar dintre del museu per mi és la peça clau. I buscar-li un vestigi era el fet de l'estovalla. I un cop l'estovalla ja formava part de l'obra, els comensals també, va haver una cerimònia, un dinar, en aquest cas un gran dinar, perquè era un dinar que acollia moltes persones, amics i amigues i creatius d'aquí de Sabadell i més enllà de la família. Llavors això va fer que l'exposició cobrés tot el sentit, perquè per mi l'important era remarcar d'on venia la idea, i més enllà del procés i del que es va executar, la peça en si, quin era l'objectiu, que era que la família coneixés, no?, el museu, i també que el museu i totes les persones que vinguessin coneixessin les meves arrels, en aquest cas la meva àvia. És una conjunció, entenc, entre art i família, que pren molt significat quan agafa aquesta vivesa, no?, al final agafa aquest moviment, aquest dinamisme, que és poder, sobre les estovalles, és la teva obra, a nivell més artístic, poder-hi dinar i plasma una mica el que estaves ara comentant. L'Oriol va entrar a la residència de l'Estruc, allà és on va començar aquest últim tram de trajectòria en clau artística, i això va ser una mica el que va permetre desenvolupar aquesta obra que exposes al Museu d'Art de Sabadell, una obra que a més va ser guanyadora del Premi Sabadell Obert del certamen Art Emergent. Entenc que això va ser un abans i un després a la teva carrera. Sí. Bueno, vaig vindre el novembre de l'any passat amb moltes ganes, vaig començar la residència de l'Estruc, tenia una estança de 6 mesos de producció, però vaig optar per aplicar en Sabadell Obert, amb la sort que em van ampliar 6 mesos més i l'oportunitat d'exposar al Museu de Sabadell. Llavors, clar, es va dilatar molt el projecte fins al punt que jo crec que ha sigut essencial que formés per aquest afegit, per acabar de tancar una mica aquest inici del projecte en si. La teva obra sempre ha tingut aquest caràcter tan marcat a nivell íntim, molt arraigat a la família, a les arrels. Sempre has partit d'aquesta base? Sí, sobretot a l'hora de viure-ho, de les exposicions. Més enllà, en el pla artístic o creatiu, al final optes, no?, per algun tipus de camí més solitari, a l'hora de pintar o a l'hora de fer altres tipus d'activitats artístiques, però sempre que hi ha un esdeveniment, jo el més important és que m'acompanyi la família. I en aquest cas, de vegades hi ha hagut coses que no han estat de forma implícita dins, tot i que per mi sí, però el fet ja d'aparèixer i de vindre, que es faci tan obert i tan sincer, al final això és el que a mi m'alimenta. Però en aquest cas, clar, és com que junto les dues coses, la família en si i més enllà d'això el material que s'ha generat. O sigui que per mi aquesta exposició, la del Gran Dinar, és una de les més originals i en les quals m'he sentit més a gust i més còmode a l'hora de viure-la i de fer-la. O sigui, ha anat molt rodat. Per una persona com tu, Oriol, que tens aquest sentiment, un vincle tan fort amb la teva família, ara ho comentava a l'inici, l'Oriol és de Tarragona, i ha hagut de marxar, no?, si permets, d'emigrar, entre cometes, a Sabadell, al Vallès Occidental. Ara t'ho estàs vivint entre Sabadell i Terrassa. Com ho estàs vivint tot això? Aquest procés també t'ha marcat, entenc, una mica, aquest treball final? Clar. Bueno, vinc de Tarragona, concretament jo soc nascut a Reus, però visc a Constantí, en una masia, amb uns pares, la meva família som d'allà, sempre amb un llavall, com ja cap aquí, al poble del costat, als estudis, o sigui que una essència nòmada sempre hi és.
Fa 2 anys ja vaig marxar a viure a Barcelona, vaig tornar, vaig fer un peregrinatge fins a Barcelona també amb una altra exposició. Sí, que tot es basa una mica doncs, en aquest moviment i aquesta aventura, que és el que jo crec que a mi doncs, m'activa, saps? Tot i que jo tenia moltes ganes d'aterrar una mica i trobar-me doncs, amb Sabadell, amb la ciutat en si, amb el Vallès, doncs, crec que m'està sentant superbé, és un lloc molt acollidor i estic de veritat estic encantat d'estar aquí a Sabadell. Ja et contrasten un món potser més rural, potser com pot ser el viure en una masia, no per Tarragona, sinó el viure en una masia més proper a la naturalesa, en contrast, no? Amb un món més urbà com el Sabadell o també pot ser Terrassa, són capitals de comarca. Sí. Com es viu això? Bueno, tenia per Catalunya, que està molt bé, o sigui que tampoc hi ha tan poc verd, o sigui, també te'n pots anar per Sant Quirze i pots anar per molts llocs i encara recuperar doncs, aquesta doncs, fortalesa que dona la natura. No? Tu no defuges això, no? Sempre no. Intentes allà on vas trobar aquests espais que entenc que són també importants per tu. Sí, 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 i sobretot que els espais on acostumo a estar més doncs, tancats, fent coses que siguin amplis. En aquest cas he tingut la sort d'aconseguir un taller ben gran a Can Feu i ja com que també he anat, perdona'm, però també he anat ampliant dintre del mateix taller una sèrie de jardins amb plantes que venen també de les meves àvies i que jo vaig cuidant i que també doncs, la mateixa nau, el mateix taller, doncs, té allí doncs, una flora doncs, que parteix d'això, no? d'aquesta essència per mi, de la natura. Amb aquesta obra de caràcter tan íntim, ara tota l'estona ho anem repetint, ho anem recalcant, perquè al final entenc que és la base i, com deies tu, l'essència de la teva obra més artística. Parlàvem de les estovalles serigrafiades, que podia ser no, la gran peça, la més visual, o la que té més impacte també per aquesta performance, però l'exposició al Museu d'Art de Sabadell també ve acompanyada d'una recopilació de documents gràfics, també textuals, del que és el teu dia a dia, la teva vida, i et volia preguntar, Oriol, què és el que busques expressar amb aquest tipus d'obra? Obrint-te així a la resta del món una mica, què és el que busques? Bueno, doncs el que busco és parlar des d'algú que no ha tingut l'oportunitat de fer-ho, que en aquest cas és la meva àvia, i a través d'aquestes doncs, dibuixos, d'aquestes lletres, doncs, transportar-ho doncs, a la quotidianitat i al dia a dia. I paral·lelament doncs, també doncs, mostrar doncs, d'una forma doncs, molt íntima i en aquest cas molt tendra doncs, el que ha anat succeint a través d'imatges, perquè òbviament durant el dia a dia i en els processos creatius sempre acostumem doncs, a recopilar molt d'arxiu. Crec que és un bon lloc per tenir doncs, una mica d'ordre dintre d'aquesta estovalla, que per cert mencionar que va ser realitzada i tota ordenada, perquè hi havia molta informació per la Patrícia Feliu, que és la que ha sigut la meva comissària. Que és la companya que la tenim aquí, perquè sabem que aquesta entrevista és d'un a un, però també t'ha acompanyat avui aquí a la televisió. I ara ho parlàvem, l'altre protagonista del que està sent tota la teva obra és la teva àvia. Avui l'Oriol ens ha portat doncs, el que va ser l'origen, no sé si ho podeu veure aquí en pantalla, us ensenyo. Aquesta és la lletra, la tipografia que s'ha creat a través de les traçades de la teva àvia, perquè la teva àvia no sap llegir ni escriure, és d'aquesta doncs, generació que va viure la guerra i la postguerra i per tant no van tenir la sort no?, de poder accedir una mica a estudis. I és el que comentaves tu, no? El que tu volies era doncs, intentar plasmar la seva lletra i amb aquesta lletra transmetre un missatge no només textual sinó també carregat de simbolisme. Sí senyor, o sigui, és això, és partint de lo mateix, una àvia, bueno, hi ha una biografia d'ella i com moltes persones d'aquella generació van haver d'emigrar per buscar una oportunitat. Llavors doncs, van haver, si no van poder tenir doncs, una sèrie d'estudis o el que sigui, van haver de seguir tirant. Avui en dia doncs, té 82 anys, ha aixecat una família, per mi és superdigna d'admirar, per mi és la dona que admiro més, a part de la meva mare i altres persones, òbviament, però clar, és algú super, no sé, és molt fort i jo buscava com la manera de dir què puc emportar-me d'ella, saps? I poder doncs això, com exposar-ho i defensar-ho, saps? Pues tirem pel llenguatge. De manera que la teva àvia, que, si puc preguntar-te el nom. Angeleta. Angeleta, que l'Angeleta perduri en el temps, que sigui al final, doncs que no tingui aquesta finitat, no? Que sigui infinita, perdurarà sempre. En aquest missatge us ensenyava abans de marxar d'aquesta entrevista una mica un dels fragments de l'obra de l'Oriol que podeu, com comentàvem, fins al 21 de gener gaudir i visitar a l'exposició que s'acull al Museu d'Art de Sabadell. Res, sí. Oriol, desitjar-te doncs, molta sort, gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i serem molt pendents d'aquesta carrera artística. Moltíssimes gràcies.
Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem, com sempre, demà a la mateixa hora amb més notícies i amb tota l'actualitat. Gràcies per acompanyar-nos i un dia més per la confiança.